Després de la recollida de signatures engegada la setmana passada i que ja arriba a les 400, les famílies de l'escola La Rabassada aniran més enllà per tal d'intentar aturar les obres del nou vial de les parcel·les Ivorra que ha de passar a tocar dels patis del centre. Així ho ha manifestat aquest dimecres a les portes de l'escola per mostrar sobre el terreny les afectacions que diuen tindrà la construcció del nou vial i que comportaran durant un mínim de 4 mesos que maquinària pesada hagi de perforar fins a 7 metres de roca a tocar de les classes i als patis dels alumnes d'educació infantil. Per tot això, ja han anunciat que es concentraran davant de l'escola quan la maquinària pesant hagi de començar a treballar. També que un cop iniciades les obres prendran mesures acústiques i aportaran evidències de l'afectació que tenen aquestes sobre els alumnes del centre per poder paralitzar els treballs per via judicial. Doncs dilluns, si veiem que res del que estem fent és efectiu, doncs el que farem serà dilluns plantar-nos aquí amb tots els pares, mares i nens i nenes de l'escola i intentar garantir la seguretat i benestar dels nens i nenes que veiem que l'Ajuntament no els importa. Prendre mesures, les que siguin, per poder, si cal parar l'obra, parar-la i que vinguin a fer medicions acústiques perquè és evident que el soroll que hi haurà superarà amb escreix els nivells permesos. Segons ha pogut saber TAC12, la intenció de l'empresa promotora és començar la setmana vinent treballs de desbrossament del terreny perquè la maquinària pesant pugui començar a treballar durant les vacances de Nadal. També optaran les famílies per reclamar aquesta aturada per la via política, presentant el pròxim dijous una moció al ple de desembre de l'Ajuntament de Tarragona. Aquest dimecres han rebut el suport de grups municipals com Esquerra i Tarragona en Comú Podem.